Hola nois, en aquest nou vídeo coneixerem la classificació dels triangles i aprendrem a mesurar les seves àrees. Per començar, caldrà reconèixer la classificació dels triangles. Els triangles els podem dividir de dues maneres, pels seus costats, per la mesura dels seus costats, o pels seus angles. Si mirem els costats, si un triangle té els tres costats iguals, serà equilàter, equi igual làter costat, dos costats iguals, isòsceles, cap costat igual, escaler. Si mirem els angles, si tots els seus angles són aguts, és a dir, inferior a 90 graus, acutangle. Si té un angle recte, rectangle, i si té un angle superior a 90 graus, és a dir, un angle obtús, obtusangle. Recordem que els tres angles d'un triangle mesuren 180 graus. Veiem aquí en dibuixos una altra vegada, equilàter, els tres costats iguals, isòsceles, dos costats iguals, escaler, tres costats diferents. Segons els seus angles, angle recte, rectangle, tres angles aguts, acutangle, un angle obtús, obtusangle. D'aquesta manera també podem dir que un triangle obtusangle pot ser isòsceles, fixem-nos en aquest cas, que té els dos costats iguals, o acutangle podria ser també equilàter, o escaler, tres costats diferents, rectangle. Fixem-nos, l'àrea d'un triangle seria base per altura dividit entre dos. Si agafem l'altura, aquí tenim mitja base, retallem, pugem, l'altura s'ha mantingut, tinc un rectangle. Mitja base per altura seria l'àrea del triangle. Una altra manera de veure l'àrea del triangle, fixem-nos que la base sempre es manté igual, en aquest cas dupliquem el triangle, el dupliquem, retallem el tros que ens sobra i tenim un rectangle format per dos triangles. Per tant, farem base per altura dividit entre dos. Un darrer exemple en el que ja veiem la fórmula directament. La meitat del costat de la base per l'altura del triangle, dividit sempre entre dos. I això és tot per avui. Fins al proper vídeo.